Captació i generació d'energia. Sabies que a l'Expo Elèctric ja practiquem l'autoconsum i generem l'energia necessària per a la fira sense emissions ni soroll? Ho hem aconseguit amb l'Anella Energètica, una xarxa d'elements amb els que generem, gestionem i consumim energia. Com ho fem? Gràcies a Audit Energia, captem l'energia solar amb les plaques solars fotovoltaiques de Mara. A continuació, l'inversor Fronius transforma l'energia perquè pugui ser consumida. Les bateries dels vehicles, com per exemple la del camió de neteja FCC, han estat carregades amb energia renovable certificada i ens aporten una reserva d'energia. Un cop tenim l'energia, cal gestionar-la. Gestió de l'energia. Sitse ens aporta l'inversor màster, que és el cervell del sistema. Gestiona tota l'energia emmagatzemada, crea la xarxa i actua sobre els elements. Gràcies a ell podem extreure o injectar energia al camió d'Urbacer. Si tenim més consum del que generem, n'extraiem energia. Si el consum és menor que la generació, n'injectem. A més, l'inversor màster aporta seguretat al sistema tallant la xarxa en cas de qualsevol anomalia. Amb el mateix propòsit, els carregadors bidireccionals de Wallbox ens permeten treure energia dels Nissan Leaf quan sigui necessari i afegir-ne a l'anella energètica. El fabricant de motos elèctriques Silence aporta unes bateries extraïbles tipus trolley que ens serveixen aquí per donar energia a carpes d'expositors. Generem energia, la gestionem i ara, com la consumim? Consum de l'energia. A l'Expo Elèctric seguim una política de consum eficient. Com ho fem? Per exemple, utilitzem focus amb LED per il·luminar les carpes i així abaixar el consum d'energia. També compartim amb els expositors una guia de bones pràctiques energètiques per fomentar un comportament de consum energètic responsable. L'anella energètica és un exemple del que vosaltres mateixos podeu fer a casa vostra o a la vostra comunitat. Podeu instal·lar plaques solars fotovoltaiques, generar energia per al vostre consum i compartir l'energia amb altres edificis propers, ja visqueu en un bloc de pisos o en una casa unifamiliar. A més, si disposeu de bateries, podreu gestionar millor l'energia perquè estigui disponible en el moment que més la necessiteu. Aquí us expliquem com començar.